Bon dia, ja han arribat aquests canvis que molts esperàvem en forma de baixada, sobretot de la humitat, també de la temperatura. Això sí, les enigulades s'han passejat per damunt les illes i en aquests moments afecten a molt de punts, però vaja, són en general nígols prims que no deixen precipitació. Això sí, per demà s'espera una mica de vent de mestral. Repassam ara les imatges que ens heu enviat al correu electrònic, imatges de les darreres hores en primer lloc, aquesta imatge representativa sobretot del dia d'ahir, que podríem extrapolar a totes les illes d'aquesta calitja, mala visibilitat i molta calor, molta basca. Ja la sortida de sol d'avui des de Portals amb aquestes enigulades, imatge espectacular que ens arriba des del cim del Puig de Galatzó, on veiem aquests cúmuls ben espessos i la situació marítima encara tranquil·la cap al nord de Mallorca, però que s'ha d'anar complicant les properes hores. Les enigulades que travessaven també punts de Palmanyola, també des de Camp Picafort al nord de Mallorca, aquests nígols prims, nígols alts, que han afectat, afecten a molt de punts de les illes. La situació marítima encara tranquil·la, però avisam de que s'ha d'anar complicant les properes hores. I aquests cirrostrats, cirrocúmuls que podrien veure des de punts del llevant de Mallorca, també des de Calafiguera, aquests nígols prims que deixen passar el sol, nígols prims també i una mica de maror des de la colònia de Sant Jordi i, vaja, cirrocúmuls també des de Calapí, el camp de Mallorca, des de l'interior, des de Raiguer, veiem aquestes enigulades a la serra de Tramuntana i, per acabar, aquesta imatge idíl·lica des de Sa Foradada a la costa nord mallorquina. Veiem ara imatges en directe des de diferents punts de les illes i començam a la Savina, on bufa una mica de vent de mestral, ha bufat a les Pitiuses fins a cops de 60 km per hora, bufa moderat, ara 29 graus, la humitat ha baixat molt, 34%, i aquest vent que bufa moderat. Anem a un altre punt de contacte, en aquest cas des de l'interior d'Eivissa, Sant Rafel, amb aquests nígols prims que poden veure, 28 graus, la temperatura ha baixat en respecte d'ahir, que teníem més de 30 graus cap a l'interior d'aquesta illa, 36% d'humitat i el vent que encara bufa de mestral. Ens desplaçam a Mallorca, en concret a la ciutat de Palma, on veiem aquestes restes de nigulades que ja avancen, sobretot cap a punts del llevant de Mallorca. La temperatura puja fins als 29 graus, la humitat res a veure des de fa unes hores on era, propera al 90%, el vent bufa fluix de mestral. Un altre punt de contacte, en aquest cas, des de Calvià, on veiem el cel bastant estirat, qualque nígol prim a la serra de Tramuntana, 29 graus, 54% d'humitat i el vent que comença a bufar de ponent. I per acabar, ens anem a Maó, on aquí, sí, la temperatura ha pujat bastant, ara 32 graus, amb una humitat baixa i el vent bufa de ponent. Aquí els nígols són una mica més espessos. Veiem ara una taula de les temperatures juntament amb la humitat d'aquesta passada matinada. Vaja, ha fet molta basca, ha fet molt mal dormir i veiem aquestes temperatures d'aixafogor que han tingut ahir a la mitjanit. Per exemple, a Palma tenien 26 graus, però amb una humitat elevadíssima del 91%, que donava una temperatura de sensació de 37 graus. Campos també, moltíssima humitat, 37 graus de temperatura, aixafogor a Eivissa, Maó també, molta basca, Manacor 25 graus però amb un 75% d'humitat, el que donava una temperatura de sensació de 33 graus i Sa Pobla, vaja, tenien 27 graus a mitjanit, una humitat del 58% que donava una temperatura de sensació de 32 graus. Veiem ara la successió d'imatges del satèl·lit Meteosat i podrem apreciar aquest front que ens està creuant en aquests moments. Aquestes enigulades són en la seva major part nígols prims que ja ens creuaran i ens deixaran de moment el cel més estirat. El mapa isobari previst per demà, observant com el front se n'ha anat cap a Itàlia, haurà estat, es quedarà per aquest redol i nosaltres tenim una entrada una mica d'aire més fred i vaja, la situació en principi bastant tranquil·la, però ara explicarem perquè és possible que caigui qualque gota. La situació per avui cap vespre, aquests nígols aniran passant, s'aniran enretirant, quedarà
l'ambient més assolellat, però de cara a la matinada d'avui és possible que apareguin algunes tempestes, qualque ruixada que podria caure per damunt la mà al nord de Mallorca i també de Menorca, les temperatures més baixes i els vents de ponent, situació marítima que es va complicant una mica. Per demà esperam el vent de mestral que pareix que s'ha de reforçar, les anigulades d'evolució podrien créixer i no descartam que puguin deixar qualque gota cap al nord de Mallorca o l'interior, també cap a Menorca. Demà les temperatures mínimes baixaran i les màximes no variaran gaire. La situació marítima prevista es complica sobretot al quadrant de Balears amb forta maró, també en rodols de forta maró cap a Cabrera i, vaja, més tranquil·litat meteorològica cap al llevant de les illes. I l'avanç de previsió pels pròxims dies, puntes restes d'inestabilitat el dimarts, amb encara restes de tramuntana a Menorca, el dimecres més sol a totes les illes, qualque nígol baix a les Pitiuses i el dijous també molt de sol i les temperatures que aniran pujant la setmana que ve. Per tant, de moment gaudim d'aquest respir, podríem dir, d'aquesta baixa humitat i ha de tornar la calor la setmana que ve. Que vagi bé. Fins després.